Soyez tous les bienvenus, welcome, bienvenuti, sigueu tots benvinguts. Un programa, pues, para todos nosotros, que es acompañar. He aquí un auténtico desafío. Amb aquesta salutació inaugurava Omeya el simposi Acompanyar els joves del Consell de Conferències Episcopals d'Europa. L'arcabisbe metropolità de Barcelona, juntament amb el cardenal Vincent Nichols, arcabisbe de Westminster, i el cardenal Antonio Cañizares, arcabisbe metropolità de València i vicepresident de la Conferència Episcopal Espanyola, han iniciat aquest simposi que posa per uns dies els joves en el centre de l'Església. Abans de l'acte, però, tant arcabisbe com cardenals s'han reunit amb els periodistes locals i internacionals per explicar amb detall el simposi. Venid y veréis, que vean la Iglesia realmente como lo que es, espacio abierto, acogida para todos, donde encontrarán lo que andan buscando, verdad, amor, esperanza, en definitiva, a Dios mismo. Penso que allò més important que fem nosaltres, quan acompanyem els joves, és escoltar-los amb molta atenció i intentar entendre com és el món vist per algú que només té 18, 20 o 25 anys i pertany a un món que està canviant molt ràpid. A la inauguració, també amb el vicesecretari general del Consell, Michael Remery, s'ha presentat el programa. Omeya ha expressat en la seva benvinguda el desig que es prioritzin tres elements en aquest simposi. Per una banda, l'intercanvi dels diferents punts de vista, per una altra, buscar fórmules que ajudin a construir una joventut madura i, per últim, crear un ampli cercle d'amistat amb Déu en el centre. Tot seguit, ha arrencat la primera jornada del simposi, centrat aquest dia en parlar dels joves europeus en l'actualitat.